Què que et torni? Vas veure el Barça o no ahir? Sí, patètic, suposo que deus estar trist, no? Estic una mica trist, però estic menys trist perquè hi ha un líder berguedà. Sí, és el Berga, i en parlarem amb Joan Noguera, aquí, el pitxitxi de l'equip, a la tertúlia d'Entre Rivals. Comencem! Molt bé, doncs com cada dilluns som aquí al Bar Tutxí de Berga fent la tertúlia d'Entre Rivals i en aquest cas, aquest dilluns, si és sobre futbol i tenim aquí el Joan Noguera. Joan, d'entrada, el Berga és líder, ha començat molt bé la temporada a diferència d'altres anys. Quin és l'objectiu que us marqueu? L'objectiu és anar guanyant i cada partit intentar-lo guanyar. Aquest és l'objectiu. Està clar que si els guanyem tots estarem a dalt. Això és molt difícil, és impossible, ja n'hem empatat un, però bé, l'objectiu és sortir a guanyar cada partit. Abans ho dèiem amb l'Aleix, per això abans de començar la tertúlia, a diferència d'altres anys, l'equip aquest any, l'Aleix ha començat molt diferent, no? Altres anys potser costava. Sí, al principi era més irregular i aquest any doncs, ja dia més el líder, per donar només 2 punts, ha aconseguit un empat, és el màxim golejador, que també és una cosa a valorar perquè altres anys potser també era un equip que es limitava a guanyar el partit i aquest any està golejat, jo crec que amb la faceta golejadora ha començat millor també, no sé si trobes el mateix. Sí, no, està clar que el bloc que vam començar a segona catalana s'ha consolidat, és pràcticament el mateix i això ajuda molt. No és el mateix començar de nou com fa 2 anys que bueno, molts ens havien de conèixer, van venir bastants jugadors i això, vulguis o no, doncs costa adaptar-ho. Sí que ja es veia que l'equip, bueno, hi havia equip, però clar, les coses s'han de consolidar, ara ens coneixem més tots i jo crec que això també ajuda molt. Sí que és veritat que havíem començat aquests dos anys a segona catalana de forma molt irregular, les segones voltes eren molt bones, però començava a arrencar i aquest any hem arrencat molt bé. Si fem la segona volta com els altres anys, segur que estarem a dalt. Hem començat de forma gairebé immillorable. Aquest any, comentàvem, us heu reforçat amb 3 jugadors. Tu creus que si el Berga pugés, que evidentment és molt d'hora per parlar-ne, però una hipòtesi que pugés caldria fer algun altre reforç més important? La Junta creus que hauria de fer un esforç per portar algun jugador que consolidés el bloc o creus que amb el que teniu tireu? Bueno, aquest any sí que és cert que jo penso que tenim un equip molt bo, molt compensat, hi ha canvis a tot arreu, sí que és cert que és una plantilla curta, són 17 jugadors al primer equip, 17, el Rafa ja està començant també a córrer, a entrenar, ja està entrenant amb el grup, quan entri ja serem 18, ens ajudarà molt, això també, però sí que és veritat que amb una plantilla tan curta de 18 jugadors ens han de respectar coses que a vegades són de difícil controlar, no? Si ens respecten, per exemple, lesions, i ens respecten i tots anem a una i l'equip va agafant confiança, anem guanyant, segur que farem una molt bona campanya, però bueno, haurem de veure com es gestiona tot això. Tu ets una de les veus experimentades, diríem, del grup, has estat en categories altes, amb l'Avià, has estat a primera catalana ja. Tu creus que l'equip que hi ha, si es manté, si el bloc es consolida, calen molt pocs matisos per estar a primera catalana o no? O caldrien de segona a primera jo penso que és un salt important, es nota. Els equips estan molt treballats, costa, s'ha de fer molt més per guanyar. Sempre t'has de reforçar i evidentment si puges a primera catalana, que és un salt qualitatiu important, doncs segur que hi haurà reforços. Però bueno, jo no pensaria en això encara, jo pensaria en la campanya actual, que de moment ens està sortint de Xina i estem amb molta confiança i volem seguir així. Quan sigui el moment de parlar que estiguem allà i, hosti, si tant de bo puguem parlar a final de temporada, llavors ja es veurà. Això l'entrenador i la Junta ho valoraran. De moment la nostra feina és guanyar per cada partit i intentar
intentar quedar primers. I tu com et veus? A nivell personal? Bé, bueno, a nivell personal, em vaig lesionar el dia del Juan 23, vaig haver de canviar la mitja part, vaig començar molt bé la temporada, podem marcar i podem ajudar l'equip, i aquesta setmana no vaig poder jugar per la lesió aquesta encara, però bueno, com es veu, doncs, hòstia, 0-3 al camp del Matadepera, es veu que pot jugar tothom, hi ha un equip molt consolidat i molt bo, i a més he de dir que vam fer un partit excepcional, brutal, concedint molt poques errades i molt poques ocasions al rival, i nosaltres en vam tenir alguna més per fer encara algun altre gol. Aquest any per això podràs entrenar menys amb l'equip, bastant menys. Sí, però bueno, ja ho compensarem sortint i anant a córrer i anant posant-me a to d'una altra forma. Com que porteu això, aquest bloc de tants anys dels mateixos jugadors, m'imagino que evidentment l'estratègia prèvia als partits és important, però els automatismes i tot això ho teniu tant per mà, que tampoc és essencial si no pot ser a tots els entrenaments, no? Imagino? Bueno, clar, entrenar amb el grup és important, és molt important estar amb el grup, i poder entrenar i clar, coneixes més, però sí que és veritat que ja és això, ja sabem tots com juguem, ja sabem si a un li han de tirar llarga, si li han de tirar el peu, ho sabem tot els jugadors, ens coneixem a la perfecció, i al final el que s'ha d'estar és bé físicament. Si estàs bé físicament, llavors ja surt l'altre. Aquest any, després de moltes temporades, s'ha vist consolidat el Berga novament com el millor equip de la categoria a nivell amateur. El Berga s'ha quedat sol a segona catalana, en canvi el Gironella i l'Avià han baixat a tercera i comparteixen categoria amb el Porreig. Tots tres equips sembla que s'han posat de to, no sé si segueixes la tercera catalana també. Sí, vaig seguint, cada setmana allò al futbol berguedà, vaig seguint, i bé, que el Gironella tenia un bon equip, per X motius van baixar l'any passat, però jo crec que ha d'estar dalt, i l'Avià també s'ha posat a dalt i molt bé, tant de bo pugessin els dos i poguessin tornar a tenir més derbis l'any que ve. Depèn, perquè potser pugeu vosaltres i s'acaben. Sí, però també n'hi haurà si pugen els dos. Jo faig la pregunta punyetera, que és, si vist en perspectiva, tornaries a fer el canvi de l'Avià pel Berga. I per què? Perquè sí o perquè no? Aquesta és punyetera, no ho sé, s'hauria de valorar al moment. Llavors va succeir així, perquè jo ho creia, per l'aposta d'uns i altres, i clar, ara és molt fàcil dir, home, clar, vas encertar. Això és molt fàcil dir-ho, però no crec que hagi d'anar per aquí. Vaig fer el canvi perquè creia que l'havia de fer i m'agradaria que l'Avià també estigués a segona o estigués a primera o més amunt. Però clar, són coses que passen en el futbol i clar, són 7 anys que vaig a Castellà i molt bé, no tinc cap queixa, tot el contrari, van ser poder els millors 7 anys perquè vam pujar 2 categories, teníem bons equips, fèiem molt bones campanyes i esperem ara poder-ho tornar a fer amb el Berga. En qualsevol cas, aquest cap de setmana a tercera perfecta. Sí, perfecte, han guanyat tots 3. Sí, he vist que han guanyat tots, no? El Gironella ha guanyat 3-0 contra el Matadepera B, precisament. L'Avià 1-3 al camp de la Pirinaica, molt complicat, i el Porreig 0-1. El Porreig 1-0 a casa contra el Puigcerdà. 1-0 contra el Puigcerdà. L'Avià hat-trick de Billy, també, a destacar. I el Gironella que està perseguint els líders. Segueix un punt del... El Gironella fa bona pinta, també, aquest any. Molt bé, i de quarta què en destaquem? Destaquem el Berga B, que segueix líder, també. Teniu un bon filial, Sí, han començat també molt bé i tampoc no els paren, que segueixin així, perquè home, si nosaltres podem estar dalt, ells poden estar dalt, això és molt important. I de quarta no, ja està, no? El Montmajor al Berguedà també, molt interessant. No sé si et sona,
Em sona alguna cosa, no? Bueno, hi ha coses també que no podem fer-hi res, no ho puc dir, no? Com què? Bueno, sabem que hi ha dos equips jugant, no? I que hi ha una persona al mig que es tracta de moderar el joc i hi ha el que fa millor i el que fa pitjor, no? Un derbi calent. Sí, podríem dir-ho així. A vegades més de lo necessari. En tot cas, cap mena de desmereixer l'Alt Berguedà, va guanyar 1-3. No, al contrari, jo crec que merescut més enllà de la polèmica, que en Torri... Deixem-ho estar. No em mullaré perquè tampoc vull crear-me enemics a l'Alt Berguedà. La setmana que ve ja aviso que... No ho vaig seguir, Bueno, ara t'ho explicarem. La setmana que ve, Casserres Montmajor. Sí, Bueno, jo només ho dic. Segurament és el partit de l'any per tots dos equips. Derbi, no? Segur que no haurem de parlar la setmana que ve d'aquest partit. Veig que anàveu ara amb samarreta negra. Sí, bueno, ens hem fet per primera vegada samarretes d'escalfament i jerseis, anàvem molt així de carrer i ara anem d'All Blacks, clarament. Però continuem amb la samarreta taronja. La naranja mecànica no pot fallar, Bueno, què més? Tenim bàsquet que no ha jugat aquesta setmana. Bàsquet no ha jugat perquè hi va haver un equip que es va destir a última hora i va renunciar i per tant cada setmana descansa un, però va guanyar el bàsquet de la primera jornada i aquesta jornada s'ha estrenat l'handbol, amb victòria al camp de l'Oar Gràcia, amb importantíssims jocs per començar amb victòria. I qui també s'ha estrenat aquesta setmana ha estat el futbol sala de Casserres, oi? I ho ha fet amb derrota, en aquest cas, a la pista del Rosario Central per 4-2. I a partir d'aquí, doncs, aviam, seguirem veient en les setmanes següents com es van estrenant nous equips. Crec que el vòlei deu estar, si no, al caure... Encara queden unes setmanetes, però... Però també, i les noies del futbol sala de Casserres també suposo que hi seran. Ho seguirem. En tot cas, avui hem parlat del Berga, del primer equip del Berga, que és segurament la gran notícia de l'inici de temporada esportiu al Berguedà. Ho hem fet amb el Joan Noguera, que a banda de ser un dels pesos pesants de l'equip és el Pichichi, tot i que s'hagi lesionat en les últimes setmanes, però segueix sent el Pichichi de l'equip. I seguirem el Berga en les properes setmanes, aviam si conserva aquest liderat, com també seguirem els altres equips. Recordeu, cada setmana tertúlies aquí al Bar Tucci cada matí, i també teniu al vespre la tertúlia a la web, i a banda de tot plegat, els resultats a www.entrerivals.cat. Seguim la setmana que ve, noves tertúlies, nous resultats. Fins aviat. Adéu, adéu. Bueno, el de l'aposta no ho posis, això ho talles,